Planeta Animal, patrocinat per Galitó Pinsos per a Mascotes i Celler Cooperatiu de Salelles, Pinsos Ecològics. Comencem el programa Més Animal. Avui coneixerem a la Mel, una gossa molt afortunada, ja que va ser atropellada per un cotxe i la família del Robert se l'ha quedat. Veurem el procés de la seva operació. A més, anirem a una hípica per saber quina tasca fan els cavalls aquí amb els nens i com els poden ajudar a perdre la por. I per últim, sabrem per què s'han de vacunar les ovelles i les cabres i veurem com es munyen. Fins i tot, assistirem al part d'una cabreta. Comencem Planeta Animal. Som a Aguilar de Segarra, on viuen el Robert i la seva família. Fa uns mesos, a pocs metres de casa seva, es van trobar la Mel atropellada. El seguim fins allà. Bueno, jo i la meva mare estàvem tornant de l'escola i vam trobar per aquí la Mel, vam passar un moment de llarg i li vaig dir «Mama, que hi ha una gossa» i, bueno, un gos, perquè no sabíem què era, i vam parar. I, bueno, ma mare la va intentar agafar, però la va abordar i quasi la mossega. I, bueno, llavors vam trucar a la policia i els meus pares, la policia, ens va dir que ells no podien fer res, que ells només podien treure-la de la carretera i estar. Jo, en aquell moment, va coincidir que estava de camí cap a casa, dic, va, ja vinc. I, bueno, quan vam intentar agafar-la i tal, doncs se'ns va escapar per aquí entre les bardisses. Va ser una odissea agafar-la perquè la gossa, malgrat que estava ferida, estava molt mal ferida, portava aquella pota, estava partida en dos, portava, després vam saber amb les radiografies que la cadera també estava feta a trossos, un fèmur dislocat, fora de lloc, i l'altra pota també trencada, però tot i això la gossa caminava i se'ns escapava. Va ficar mig d'unes bardisses i vam estar més d'una hora en poder-la agafar. Un cop ja van aconseguir agafar-la, la van portar ràpidament a l'Hospital Veterinari Feres de Manresa per veure què s'hi podria fer. Van decidir operar-la, fet que no qualsevol faria, però el propi Robert ens explica que ja són una família entregada als animals i els hi va sortir del cor fer-se càrrec de la Mel. Ja som donats a adoptar animals, eh? De fet, tenim gat, tenim tortuga, tenim... altres animals que hem anat adoptant al llarg dels anys, no? Però la Mel és especial. A més, des del primer moment que la van portar al veterinari, sabien que aquella gossa havia de ser per ells. Bueno, per mi ha estat una història de creixement, eh? Jo mai m'he plantejat res que no sigui anar a totes amb la Mel, no? Però aquesta constància que estem tenint, perquè mai ens pensàvem que al cap de mig any encara estaríem anant cada dos dies al veterinari i que estaríem encara en procés de recuperació. Pensàvem que a hores d'ara ja s'hauria acabat, però realment t'has de reorganitzar una mica tota la vida, coses, per dedicar-los a la Mel. Molt més del que jo m'hauria pensat mai que faria, saps? I doncs la Mel ha sigut un element més que ens ha portat, doncs, això, aquest contacte amb els animals que penso que és innat, inherent a les persones. Després tornarem amb la Mel, però ara la deixem un moment perquè hem d'anar a la hípica d'Entre Cavalls, a Manresa. Entre Cavalls és el nostre projecte d'equinoteràpia. Nosaltres fem una equinoteràpia molt més psicològica que no física. És a dir, la que té a veure amb el creixement personal o el desenvolupament de l'autoestima. Aquí es treballa tant amb nens, adolescents o adults. Avui es farà una classe pels més petits. Aquesta sessió sempre comença amb un primer contacte amb el cavall i el nen, per exemple, raspallant-lo. L'important és que nens i cavalls comencin a tenir un primer contacte i els nens es vagin habituant a la mida del cavall i a la seva manera de moure's i que el cavall se senti segur amb els nens al costat.
Anem a començar la classe amb un joc inicial. La idea és que nosaltres jugarem amb unes targes que estan amagades en aquests conos allà per trobar les parelles. El que agafin les parelles pujaran a dalt del cavall. I els que no guanyin, els donarem una altra oportunitat, però mentrestant portareu el duque. Sí o no? Anem a jugar? Amb aquesta activitat es treballa l'atenció i la cooperació amb l'ajuda del cavall. És molt important generar com aquesta empatia amb l'altre. Els cavalls també ajuden molt a desenvolupar l'empatia, perquè els cavalls tenen els seus propis ritmes, els seus propis necessitats, i quan els nens se n'adonen que no són ells el melic del món, poden mirar cap enfora. I això és molt important en aquesta societat, ara mateix, no? Tal com estem. Un cop acabat el primer joc, ara els nens podran passejar sobre el cavall. T'agradaria fer una volteta? Et proposaré un repte, d'acord? Quan estiguis preparada, digues. Pas! El que et vull proposar és... Alguna vegada has muntat amb els ulls tancats? Quan tanquem els ulls, podem sentir més el que passa aquí amb el cavall, amb les cames... Hi ha alumnes més experimentats que altres, com és normal, perquè porten més temps. Per això, la Shedai els dona consells útils, que potser per uns seria molt evident, però per altres no tant. Vinga, anem per aquí. Quan passes per darrere del cavall, has de passar una miqueta lluny, perquè moltes vegades en aquest punt és sec. Ell no sap qui passa per darrere, i els cavalls a vegades s'espanten. I ara que ja hem vist algun dels nens com gaudeixen dalt del cavall, anem cap a una granja, la del Pla d'Abella, a Navès. Aquí l'Isidre hi té un restaurant on tots els aliments són de la pròpia granja. Fan formatge, llet, mató i la carn també és seva. Avui s'ha trobat amb el veterinari per vacunar i identificar les ovelles. Estem preparant la vacuna de Basquilla per despacitar les xaies i després també les identificarem i posarem xapes cotals a les orelles per saber quines són i poder fer el seguiment. Bueno, ara que això representa que són xaies. I ara els identificarem, perquè ja tenen 6 mesos, 5 o 6 mesos, i quan tenen 5 o 6 mesos, els identifiquem. L'última vegada que va venir eren petites, i ja en va fer alguna que era més gran, i van quedar les petites. Ja els identificarem i mateix passades per la màniga, doncs ja els vacunem de la basquilla i desparasitem. I ho fem tot la mateixa passada. Aquí el veterinari, que és el tècnic, que acabarà d'explicar. Els identifico amb el mateix número tres vegades. Una amb el xip que va a l'estómac i dos frontals, una a cada orella. Tots amb el mateix número, perquè si se'n perd un, ja sempre queda identificada. Aquest és el que va a l'estómac. Llavors es treu una mostra de sang per mirar si tenen brucel·losis. Identificar els animals i sanejar-los per normativa. Perquè amb les persones produeix una malaltia que en diuen les febres de Malta, o les febres recurrents, i per això s'estan sanejant perquè la gent no es contagi. I ara aquestes indiccions les desparasitarem, les vacunarem de basquilla. La basquilla és una malaltia semblant al tètanus de les persones. I ja està, i anar fent.
La casquilla es vacuna, que és el mateix que els tètanos, cada 6 mesos. I desparasitar per anar bé dos cops l'any. O sigui, cada 6 mesos, també. Un cop ja han vacunat i identificat totes les ovelles, toca munyir les cabres. Com que ho fan cada dia, elles soles ja saben el camí i entren i surten sense necessitat de guiar-les. Un cop a dins se'ls hi posa les mugroneres i amb aquest sistema el procés és molt més ràpid i se n'extreuen uns 800 litres de llet. Després continuarem, però per ara anem a conèixer un gos ben simpàtic. Arriba la secció més divertida del programa. Avui us presentarem un dels gossos més famosos del món. És americà i es diu Dog the Pug, que traduït al català és Carlí, el gos, fent referència a la seva raça. Sí, molt original, el seu propietari no va ser. S'ha fet popular gràcies als vídeos disfressats a internet personificant diferents personatges, de dibuixos animats o de pel·lícules, com podeu anar veient. Té ni més ni menys que 6 milions de persones seguint-lo a Facebook i 3 milions a Instagram. Gairebé res. I si creieu haver-ho vist tot, aquest Carlí mascle de 6 anys d'edat, el pobre gos, també li han fet parodiar Despacito. Apa, a gaudir-ho! Tornem amb la Mel, amb moltes feines, com veieu, per entrar al veterinari. Ja fa uns mesos que el Robert la porta 3 cops per setmana a curar les ferides que encara té la pota. A la Mel no li fa gaire gràcia, però clar, és pel seu bé. El Santi veu millor en la gossa dia a dia. Cada cop està millor i pot recolzar la pota al terra amb més fermesa i això és molt favorable. El làser de baixa freqüència que li aplica el Santi estimula les cèl·lules de la zona afectada i fa que es curi més ràpid. A més, té efecte antiinflamatori. Està molt millor, la cicatriu és... la úlcera és molt més petiteta i cada cop la recolza més, i això és bona senyal. Sí, perquè vol dir que la fractura que en el seu moment va tenir doncs està més estable i que l'animal es troba millor i el dolor està menys present, i això és molt bona senyal. Encara ens queda una mica de feina, perquè fins que no veiem aquesta ferida cicatritzada i ens posem a tancar la part de la pell que està afectada, doncs no acabarem de fer net, però bueno, de moment l'evolució és bona. I després hem de veure si l'os ens acaba de fer un bon callo. Però bé, de moment anem per bon camí, mica en mica. Però ja la recolza, almenys ja té una pota funcional, que fins ara no la tenia, que la portava sempre penjant, i a més està guanyant massa muscular. Que això vol dir que l'utilitza més, i això és molt bon signe de millora. I un dia més superat per aquesta gosseta. Una gossa molt afortunada d'haver trobat una família així. Fins aviat, Mel! I ara tornem a ser a la hípica perquè els nostres joves continuen fent reptes amb els cavalls, tot amb l'objectiu de millorar en la seva autoestima i perdre la por. Com es deu sentir l'Aleix a dalt del cavall? Pues, la veritat, amb molta confiança, molt relaxat i una bona experiència que he tingut. És el primer segon cop que hi monto i m'agrada. Jo crec que per agafar confiança amb el cavall i amb tu mateix, clar. I els pares què deuen pensar de tot això? El pare ja havia pujat a cavall i deia que era una bona teràpia per elles i per deixar-se anar perquè són molt tímides. I ara estan molt contentes. A més s'apropen molt amb ell, l'acaricien, el raspallen, que al principi bueno, no era una por increïble. La meva pràctica en entre cavalls és animar l'altre a que faci una mica més del que fa normalment. Perquè aquest pas més
és com dins d'un espai segur, és el que pots créixer, no? Un petit esgraó i demà un altre petit. I llavors és d'aquesta manera com intentem anar més enllà i desenvolupar l'autoconfiança, la confiança en l'altre. Els cavalls són animals de manada i els agrada la companyia. I a més, són grans miralls del nostre estat d'ànim. Quan tu t'apropes a un cavall, ell assumeix el teu estat d'ànim. Vull dir, si tu tens por, ell té por. Si tu estàs segur, es pot sentir molt segur i tranquil amb tu. Considero que és un gran animal perquè vol compartir amb les persones també. I també vol dir-li que no li agrada algunes coses i ho diu molt clarament. No s'amaga ni cedeix tant com un gos, però si es troba tranquil i content i segur, pot participar amb tu. I deixem els cavalls per tornar amb les cabres. I és que tenim una petita sorpresa dintre el ramat. Mireu, mireu. La cabreta encara no és capaç d'aixecar-se, però mica en mica, amb l'ajuda de la mare, que la va llepant, anirà agafant força. Un cop ho ha aconseguit, el primer que fa és buscar la mamella. Però en aquest cas li costa tant que l'Isidre l'haurà d'ajudar. Sobretot aquests que tenen el braguet tan gros, se'ls ha de fer un per un, perquè si no, no mamen. Un cop ja s'han acostumat, ja està. Un dia o dos, després ja... Un cop ho tasten, ja saben on és. Ja està. Mamen un cop, ja tornen a mamar, eh? Però igual s'ha de fer dos cops, eh? Normalment, quan mamen, ja s'espavilen, eh? El primer tip. I ara li he de buidar aquest braguer. I per si li buido, ja agafa més bé les tetes, saps? Això ho he de munyir. I amb aquestes imatges tan maques de les cabretes, ens acomiadem per avui. Ens veiem! I en el següent programa coneixerem el Joan i el seu mussol, una bèstia ben eixerida, però que es va ferir l'ala i ha de visitar setmanalment el veterinari per curar-la. També anirem fins a Vic, a les instal·lacions de G-Porc, on veurem tot el procés d'inseminació d'aquests animals. I, per últim, visitarem la clínica veterinària Feres per operar la Noa, una gosseta que li haurem d'extreure un tumor. Sabrem com evoluciona. Fins la pròxima setmana! Planeta Animal, patrocinat per Galitó Pinsos per a Mascotes i Celler Cooperatiu de Salelles Pinsos Ecològics.